Ja fa molts anys, quan el món era un desfet de dolenteria i el dimoni campava per les seves. Ai, quina por que tinc! El primer pagès que passi li demanem el camí i llesto. Qui sou? Som els vailets de Mas Torrat. El dimoni no feia més que petar de dents de tanta quimera que tenia. I el Lucifer encara no ha tornat! Puig ja veia prou bé que venint el fill de Déu entre els homes li prendria totes les ànimes i ell es quedaria sense. Digues que hi ha que es diu pel món! Oh, no sé pas com començar. Encara tot món cerca molt a pensar que una dona sola ens pogués humiliar. Veniu, fúries de l'infern. I que s'esmerli la terra! S'esdevingué que un sant matrimoni que es deien Joaquim i Anna, que vivien a Natzaret, tenien una filla tan formosa i no sabent qui seria prou sant i prou bo per endur-se'n cosa tan refina, per obra de miracle va florir la vara del sant Fuster de Natzaret. Si Jehovà m'ha triat per bàcul i companyia, jo t'ofereixo, Maria, el meu vot de castedat. Tothom hi era! No pas tothom! Pastora! I d'on ets? De Natzaret. Com te dius? Jo em dic Lluquet. Doncs jo em dic Isabel. A l'últim ha arribat l'hora, que sense fer remor es podré corrompre l'ànima amb les meves temptacions. 4 passos marcats amb salero, 4 passos per l'altre cantó, Per l'altre cantó! puntejats al compàs i amb la gràcia mateixa que jo. I és llàstima, amb les teves facultats i condicions, et resignis a ser un trist rabadà. Poders infernals! Ai, que rebenti la caldera aquí al bocins! Ara una! Ara els dues! Xillis! Ara els dues! Els tals no ens volen. Els parents en refusen. Perquè els que hi ha dintre ja no se'n parli mai més. Sacrilegi, perquè seràs derrotat. Jesús ha nascut a l'establia. Àngels, canteu glòria tan gran, violeu ocells tanta alegria, que ja ha nascut Jesús infant.